cultura turista que hem creat a Santa Coloma de Gramenet. Primer tot, donar les gràcies als Verds per donar suport a la nostra candidatura i també a Guanyem Badalona en Comú. I exposar, doncs, en part ja ho ha dit, que la nostra candidatura té cert bagatge, no? Té certa història, però som Gramenet, neix ara farà 2-3 mesos de la conjunció del que fins llavors era i continua sent gent de Gramenet, que actualment té presència a l'Ajuntament, i també doncs, l'afegit del cercle de Podemos a Santa Coloma de Gramenet i de veïns i veïnes que s'han anat apropant i participant a títol personal en la creació d'aquesta candidatura, d'aquesta alternativa real per la transformació de la ciutat. Badalona i Gramenet tenim, entre d'altres, un nexe comú de connexió, i aquest és la Serra de Marina. Aquest punt d'unió no és tan sol físic, sinó també és un punt d'unió de lluites. En aquest sentit, recordem lluites que ens han unit a les dues poblacions, amb el nexe de la Serra Marina, com pot ser la lluita històrica contra el Camp de Gol, i també més actualment la lluita contra la implantació de la línia de molt alta tensió, com ja ha esmentat el Francesc. Per nosaltres la Serra Marina és un espai vital que s'ha de cuidar. Creiem que cal reforestar i protegir les zones degradades, així com recuperar la riquesa de les espècies de flora i fauna autòctones. La tasca per mantenir i millorar la Serra Marina com un ecosistema ric i divers s'ha de fer en coordinació entre els municipis veïns i donant suport als grups i veïns que fan una tasca de reforestació i manteniment, com tenim l'exemple del bruixot del centre excursionista Puig Castellà a Santa Coloma. La Serra Marina és un espai d'usos diversos i de convivència entre l'ésser humà i d'altres éssers vius, i per tant s'han de delimitar els usos dels camins i senders pel que fa al trànsit rodat, les bicicletes i les persones que van a peu, i limitar el trànsit rodat en els camins. En aquesta línia, una de les possibles solucions en la qual ja es porta un mes treballant és la correcta senyalització de camins i senders com a un element important. A Gramenet hem tingut i tenim dures lluites contra l'especulació urbanística i indefensa del territori, sent una d'elles doncs, l'intent de construcció al Parc de la Bastida, que vam aconseguir aturar en la mobilització, un projecte que vam aturar amb manifestacions, acampades, propostes i solucions que van aconseguir aturar la construcció d'edificis i gratacels a l'espai del Parc de la Bastida, que fa d'entrada a la Serra de Marina. La lluita més coneguda per això és la lluita pel Parc de Can Sant, pel qual portem 40 anys lluitant a Santa Coloma de Gramenet, i són 40 anys que, i 40 anys després, encara seguim lluitant per la finalització d'aquest parc, que fa de connexió entre el riu Besòs i la Serra de Marina. Cal dir que els darrers anys la mobilització ha continuat, i els darrers mesos doncs, els veïns i veïnes, a través de la plataforma en defensa de Serra Marina i Can Sant, han tret aquestes tanques que hi havia que delimitaven el parc, que en les zones afectades per les obres de la línia del metro i que restaven inutilitzades i que estaven fent degradar l'espai, i que aquestes tanques han estat tretes, i que seguirem lluitant per aconseguir finalment un parc de Can Sant verd i frondós com es porta 40 anys reivindicant. I ja en darrer terme, com ja he comentat, en el darrer temps, tot i que m'he centrat a Gramenet, veïns i veïnes de dues ciutats ens hem unit per lluitar contra la línia de molt alta tensió, la mar, que afecta bona part de la Serra Marina a Badalona i Gramenet, també Sant Fost de Can Centelles, bé, venint la connexió des de Sentmenat. A Gramenet en concret, creiem que és l'epicentre d'aquest tram que vol connectar Barcelona i l'àrea metropolitana, ja que ens volen imposar una subestació
elèctrica a, al costat del barri de Soliveres, entre el barri de Soliveres i el cementiri municipal. Creiem que l'oposició a l'AMAT ha de ser ferma en qualsevol de les seves formes i és innegociable. Quan dic en qualsevol de les seves formes ja vol dir en contra del projecte de l'AMAT en concret i també en propostes alternatives que alguns partits polítics o organitzacions donen com és el soterrament d'aquesta línia. I diem que és innegociable perquè és una línia, la línia de molta transmissió, és innecessària i a més perjudica a la salut de les persones, en el sentit que a Santa Coloma doncs, passaria a menys de 75 metres d'habitatges. En aquest sentit, l'any 2011 van aprovar la declaració d'utilitat pública, que permet certa mesura a la Red Elèctrica Espanyola a fer el que li roti sobre els terrenys. D'amagat ens vam assabentar el juny de 2012 a través de rodes de premsa del govern municipal actual de la construcció, de l'intent de construcció d'aquest projecte de la MAT al nostre territori. Com ja he dit, aquest és un projecte amb el qual volen ubicar una subestació a Santa Coloma de Gramenet, precisament també en una parcel·la que està catalogada com a zona verda, que creiem que és més flagrant encara sobre la construcció de la nostra zona. També és greu l'impacte ambiental i paisatgístic i l'impacte sobre la salut de les persones d'aquest projecte de la mar. Però tot i això, la mobilització veïnal i institucional ha aconseguit anar aturant el projecte amb mobilitzacions i amb mesures també a nivell judicial o a nivell legal. Una de les mancances flagrants del projecte és la no realització d'un informe d'impacte ambiental que ha arribat fins a Brussel·les i que en les darreres setmanes ens hem assabentat de que la Unió Europea obrirà un expedient a l'estat espanyol per no fer aquest informe en el tram del projecte de la MAT entre Sentmenat i Santa Coloma de Gramenet. Hem guanyat temps en un camí iniciat fa 3 anys, però això no ha aturat la MAT i caldrà fer pressió per totes bandes. I ja per acabar, les nostres ciutats necessiten, no és només la Serra Marina, les nostres ciutats necessiten de recursos que li proporciona el diferent medi natural sobre els quals es sustenten i hem d'actuar i vetllar per construir un model de ciutat conscient i actiu en la defensa dels recursos naturals col·lectius. I això vol dir que hem d'estendre el verd a la ciutat millorant la biodiversitat i augmentant la presència d'arbres autòctons i garantir criteris ecològics en les plantacions, en els parcs, jardins i espais verds, i no amb projectes amb manca de participació ciutadana, com ens han volgut vendre els darrers mesos a Santa Coloma de Gramenet amb la pinta verda, que és posar en un mapa de verds zones que són grises. I amb això ja acabaré la intervenció.